Un grup de 4 farmacèutics, 5 auxiliars i una biòloga estaran al servei del nou establiment inaugurat dissabte passat sota el nom de Mont Homeocèutic, que lidera la bergadana Maria Cosp. Mont Homeocèutic és un model basat en la medicina natural i és el resultat de la unió de 4 farmàcies del Berguedà. A Berga, la Cosp Sitges i Cosp Buixader, l'Enfruns de la Pobla de Lillet i la Viladés de Guardiola de Berguedà, a més de diversos professionals i especialistes en àmbits de la salut. Mont Homeocèutic treballa amb un objectiu: millorar la salut de les persones i augmentar la seva qualitat de vida, aconsellar i instruir a les persones sobre com potenciar el seu benestar i fer una bona prevenció de la malaltia. Per les persones que han fet possible l'establiment, la farmàcia no és tan sols un lloc per anar a buscar medicaments, sinó un lloc de salut i benestar, on es resolen els problemes de cada dia i on els clients busquen un confident, un professional, un terapeuta i un amic. La farmàcia va obrir portes dissabte amb èxit de públic. El dia de l'obertura ja es van fer diverses demostracions de medicina natural i massatge. Durant l'any es programaran tallers, xerrades i demostracions per ensenyar com la medicina natural pot guarir-nos de moltes de les malalties que ens afecten. L'establiment es pot trobar al Passeig de la Pau davant del Monument de la Patum.